Bon dia a tots i totes i benvinguts i benvingudes al Museu d'Art Sacre de Mallorca. Estem de celebració perquè recentment el Museu d'Art Sacre de Mallorca ha obtingut el reconeixement oficial com a museu i avui vos contarem quines novetats comporta aquest reconeixement. En primer lloc, que el Museu d'Art Sacre de Mallorca hagi estat reconegut oficialment com a museu suposa que complim amb la llei de museus de les Illes Balears i que, per tant, el nostre museu respon a les funcions i els conceptes que han de complir els museus i que, segons aquesta llei, són la investigació, l'exposició ordenada de la col·lecció, l'inventari i catalogació, la difusió i moltes altres funcions. Per tant, per nosaltres és fonamental haver pogut obtenir aquest reconeixement perquè suposa que complim amb la legislació vigent. Cal recordar, a més, que aquest reconeixement oficial arriba després de tot un procés de renovació del museu que va concloure l'any 2020 i que va donar com a fruit l'actual Museu d'Art Sacre de Mallorca. En aquell moment es va plantejar el museu com una institució amb una missió molt més catequètica, també amb una museologia basada en discurs iconogràfic i basat principalment en els 4 pilars fonamentals del cristianisme, amb una nova museografia molt més accessible, molt més comprensible i, a més, també amb l'enfocament cap a nous públics, especialment el públic resident i el públic escolar. A més, també de fomentar l'accés al museu per a totes les persones, independentment de les seves capacitats. Amb el reconeixement oficial com a museu, iniciem una nova etapa aquí al Museu d'Art Sacre de Mallorca amb nous projectes de futur, per seguir fent feina per obrir les portes del museu a totes les persones. Entre els grans projectes que farem en aquest 2025 destaca la inauguració de la propera mostra temporal, dedicada en aquest cas a les dones de l'Església de Mallorca des dels primers temps del cristianisme, ja en els segles V i VI, fins en els temps més recents, amb l'objectiu de ressaltar el paper que varen tenir, molt significatiu i que al llarg de la història no s'ha reconegut lo suficientment. Més endavant us donarem un poc més d'informació sobre aquesta propera exposició temporal que inaugurarem el mes de maig i que esperam que sigui del vostre interès. Aprofitant l'ocasió per informar-vos que avui justament és l'aniversari del Museu d'Art Sacre de Mallorca. Tal dia com avui, 23 de febrer de 1916, el museu s'ho va fundar i avui compleix 109 anys. Vos convidam per visitar-nos i ja sabeu que podeu estar atents a les nostres xarxes socials i a la nostra pàgina web per conèixer totes les activitats que organitzam.